La clau per poder aconseguir tots els objectius que ens hem marcat en aquest pla de màrqueting és bàsicament el disseny d'un pla de màrqueting integrat en tot el sector de turístic del nostre país, en el qual doncs, totes aquelles persones, aquells agents que intervenim en poder promocionar el nostre país, doncs, treballem conjuntament, coordinadament, per ser no només més eficaços, sinó també puguem, al cap i a la fi, maximitzar els nostres esforços i aconseguir d'una manera millor els reptes. Com ho fem això? A través de 20 iniciatives, les quals doncs, ens identifiquen molt clarament doncs, no només quins rols ha de tenir cada actor dintre d'aquest procés, sinó també com focalitzem aquestes accions, i a partir d'aquí doncs, es defineixen algunes d'elles, com pot ser doncs, l'elaboració de productes que ens garanteixin aquesta desestacionalització o aquesta major despesa, com generar un producte que es pugui dir doncs, un gran tour per Catalunya per conèixer tot el nostre país, però també, entre altres coses, doncs, definir millor els rols que ha de tenir cada un dels agents dintre del nou Consell de Direcció de l'Agència Catalana de Turisme.